Avui, 24 d'agost, comença una vaga indefinida en la recollida d'escombraries i neteja viària a Palau-solità i Plegamans. Amb aquest anunci, el Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya ja ha decretat els serveis mínims que seran del 85% i que s'hauran de complir per part de tots els treballadors i treballadores de l'empresa. Es mantindrà el servei habitual de recollida d'escombraries i de neteja a l'entorn d'escoles, casals, centres sanitaris i assistencials i mercats municipals. A més, també seguirà fent el porta a porta de l'orgànica, ja que la seva interrupció afectaria el dret a la salut i al medi ambient. L'Ajuntament de Palau ha demanat la màxima col·laboració a la ciutadania per fer que aprofitin la màxima capacitat dels contenidors de paper, vidres i envasos sense que deixin bosses al voltant. D'altra banda, cal destacar que la deixalleria municipal continuarà oberta per si alguna persona necessita fer servir aquest servei en els propers dies. Cal recordar que l'Ajuntament, conscient del descontentament del personal, va establir com a criteri d'adjudicació del contracte la condició d'incrementar el salari de tot el personal un 5%, cosa que l'empresa concessionària va complir a l'iniciar el seu servei el 9 de juny de 2020. El consistori espera que es mantingui aquest espai de diàleg per resoldre com abans millor aquesta situació.